Aquí som, aquí estem, parlant de tot sense saber res, amb un cafè i moltes ganes. Potser avui el món canviem, arreglant el món sense pressa, amb 4 idees i una conversa. Som arquitectes d'una promesa, pintant el cel quan cau la festa. Que si la vida va massa de pressa, que si el cor ens pesa una miqueta, però entre riures i esperances eternes encara ens creiem amb força per més. Bona nit, bon dia, bon vespre, bona tarda, a qualsevol moment és bo per començar a l'episodi d'avui d'Arreglant el món. I volia començar, doncs, llegint aquestes paraules que m'han inspirat al tema d'avui. Mira que és maca la nostra llengua, dolça i encisadora. Quan jo escolto el català, em dóna calma i caliu. És com escoltar les onades del mar mentre enfonses els dits de les mans en la sorra humida. Fins i tot, les paraules malsonants, brusques, ofensives, sonen encantadores. Ets un brètol, cap de suro, bleda, beneit i paiús. De debò et pots enfadar sentint aquestes paraules tan meloses i delicades? Em costa entendre com hi ha gent que li molesti sentir tan agradable melodia. Si no t'agrada, doncs posa't fulles, oi? Reconec que estic preocupada. Cada cop escolto menys un 3 quarts de 4, bon vespre, mira quina patxoca fa aquest xicot, o això és bufar i fer ampolles. I és una llàstima, perquè potser no ens fa ser millors persones els que parlem en català. Això no, de dropos n'hi ha de tots colors. Però sí que ens faria ser una mica més poètics. Què creieu? No creieu que el català és poesia pura? Què tal, companys i amics? Doncs i tant. A més, llegit per tu, doncs encara millora encara més a tot aquest text que has llegit. Doncs res, això és poesia, com tu dius, poesia llegida per una poeta. Ai, moltes gràcies, Àlex. Bona tarda, bona nit, bon vespre, bona tarda, bon dia, el que vulgueu, però jo no sé si... Àlex m'haurà vist, Tu no sé si m'hauràs vist perquè estava llegint, però t'estava fent uns gestos com... Uau, ostres, m'estaves emocionant, perquè a més ho has llegit amb una passió i amb una devoció per la llengua que avui dia, és veritat, cada vegada s'escolta menys allò de 3/4, 1/4/5... A mi quan jo escolto a vegades menys quadre, a mi em fa Sí. pena, hòstia. Jo entenc que hi hagi gent... I 30, i 30. No, home, no. 30. No, són 2 quarts, són 2 quarts. Per això que hi ha gent que diu i Jo 30. entenc que hi pugui haver barreja de llengües. Castellanisme, que a vegades estem parlant i fem anar algun castellanisme, o fins i tot quan parlem en castellà algun catalanisme. No passa res. Però de cada 4 paraules que en dues en diem un castellanisme molt bèstia, molt brutal. I és veritat això que tu dius. Fins i tot els insults sonen poètics. Si tu en mi en dius brètol, jo sé que és una paraula malsonant, però no em sona insult, tu. És brutal, és bestial. O sigui, aquesta llengua, i no és un Sí, fal... perquè després... Clar, després tenim els insults que són més habituals, potser el que diem, doncs, cabró, fill de puta, no? Doncs aquests insults sí que és com, bueno, potser no sonen tan macos, però els que són els autèntics, així com més catalans, més de la nostra llengua, sí o no? És que són macos. Fixa't una cosa, Lore i Àlex, fins i tot el cabal sona més bonic que cabal. No és igual, sona diferent. O fill de puta, hijo de puta, sona diferent, sona més barruer en castellà que en català. No, que com estàveu parlant de paraules lletges, i vosaltres sou molt més parlants de català que jo, com l'altre dia van intentar dir en un podcast la paraula gilipolles en català, però no li sortia. No té traducció. Es diu gilipolles. Tanoca? Tanoca? Ostres, no ho havia sentit mai, però... No estaria malament.
Sí, Tanoca, i no estaria sí. malament, i seria molt i més bonic que no pas gilipolles. Ets un... Aviam, el que passa que dius, si jo et vull dir a tu això, sona més contundent si et dic, ets un gilipolles, que si et dic, ets un canot. Tanoca has dit? Tanoca. Tanoca. Sí, però Mm. jo sé que estàs mirant, la Lore que estàs mirant, aviam si hi ha traducció, però jo crec que no hi ha cap traducció per gilipolles en català. No, no, estava mirant insults, sí, no, perquè, no, em fa gràcia, no hi ha cap traducció, no? Però sí que és veritat que aquí es diu molt malparit. Jo crec que és potser l'insult que més utilitzem. Sí, Ets malparit. un malparit, no? Ets un malparit. Més que, Sí. que cap de suro crec que quan estàs molt, molt enfadat no et surt. Cap Sí, de però suro! No. t'asseguro que vol dir, Lore. Tu ho saps? Doncs en realitat és ser tonto, no? Un cap de suro és que no té Clar. res en el cap, no? La paraula en català que més us agrada, la que menys us agrada. Àlex. Pues, a veure, la que més m'agrada... Bueno, aquest tipus de coses entra d'entrada dins de fer uns rànquings, no? De quina és la millor, tal, la millor pel·lícula, la millor tal, la millor paraula, la pitjor paraula... La millor pel·lícula de Bella Bella. No, la millor pel·lícula seria Task. Bueno, però bueno, dit això, L'altre. a mi m'agradaria que el català fos una miqueta com el basc, no? L'euskera, que allò que parlen els d'euskera i no, ni tens ni puta idea del que estan dient. A mi m'agradaria que fos més així, És una d'un cosa altre més... món. Sí, molaria molt. Però, bueno, el català, a poc que puc posis una miqueta a l'orella i tal, doncs, bueno, més o menys pots terminar entenent una miqueta de què va el tema. Però la paraula, per tot això, per dir que la paraula que m'agradava a mi molt era dir xarop. El xarop. Vaig a donar-te una miqueta de xarop. Clar, si tu no saps català, gens ni mica de català, doncs, què és el xarop? Doncs no ho sé. Pues m'agradava això per... Bueno, et dic que és veritat que la X, no, aquesta sonoritat que té, Sí, crida molt l'atenció, agrada molt. O sigui, sí. normalment si Sí. preguntes que... Jo he preguntat a gent, després ja sortiran les paraules, quina és la Mhm, paraula que més els agrada en català. mhm, Sí que és veritat que molts cops, no?, crida molt l'atenció les paraules amics, que tenim moltes en català, mhm. també, Mm. curiosament, no? I moltes, moltes. I Àlex, com jo ja ho sabia, que la teva paraula favorita era xarop, no sé si tu per al teu compte has buscat l'etimologia. Jo sí que l'he buscada. No, la veritat Doncs és que jo no. te la puc explicar, si voleu, us Vale, l'explico, que és guai. molt interessant Sí, saber no, d'on ve. no. Molt Doncs bé, mira, sí. xarop ve de l'àrab hispànic sarap, que Ah, ve que vol dir beguda, realment, no? I res, originàriament volia dir qualsevol beguda, especialment les dolces o medicinals. A l'edat mitjana, la paraula va passar a designar líquids espessos i dolços que s'utilitzaven per guarir o alleujar, perdoneu, com ara els xarops d'herbes. pues Interessant. que sí està xulo, està clar, està interessant que a més té tot El el sentit, sentit, no? té Sí, tot el sí, sentit. i tant. Sí, molt bé, molt guai. Molt La, xulo, la, molt xulo. la paraula que menys t'agrada, Àlex, la tens al cap? Pues no, a veure, ara em ve a la millor al cap la paraula ronyó. Com Ronyó. Et ronyó. costa un ronyó, tu. No, però ronyó de fer referència a que està algú ronyós, que està pues, que està ronyós, que està lleig, que està De Tu, lleig. brut. Lore? Que bo. Doncs, bueno, jo tinc molt clar i a sobre us explicaré com la vaig descobrir. La meva paraula favorita des de fa molt de temps, bueno, des de que la vaig conèixer, és tarannà, perquè sempre m'ha cridat molt l'atenció, perquè és una paraula que realment la trobo com molt fora de lloc, no? És a dir, bueno, com algú s'ha pogut treure aquesta paraula de la màniga, tarannà? I la vaig descobrir fa molt de temps amb un amic que la seva mare és poetissa i un dia em va regalar un llibre dels seus poemes i allà doncs sortia aquesta paraula. Disculpa. I Ara llavors vam... entenc el per què recites també i ets una poetessa. Ara ho entenc. Bueno, clar, perquè, ostres, doncs mira,
Mira, ara no he caigut, però volia agafar algun llibre per poder llegir un maco que és escoltar poemes en català. Doncs això, llavors sortia aquesta paraula. I va ser molt curiós perquè li vaig preguntar, ostres, quina paraula més maca, què significa, no? I és curiós, no?, perquè el que diem, no?, com es diu en català no sé com seria, no?, en casa de herrero cuchillo de palo, no? Això de... És broma Doncs molt. no en tenia ni idea, no? El seu propi fill diu, doncs no en tinc ni idea, doncs l'hem de buscar, a veure què significa, no? I bueno, quan vam veure doncs, el significat, doncs encara em va agradar més, no? Que tarannà, el significat en si és com és una persona, no? El caràcter La manera, el o caràcter, l'essència. de parlar, de dialogar, sí, tarannà. I curiosament no anava malament encaminada perquè no se sap l'origen d'aquesta paraula. Imagineu-vos, o sigui, hi ha suposicions de que potser ve de com una barreja del verb tenir o anar, però encara no se sap exactament d'on sorgeix. O sigui que, curiós. No se'n I sap jo ja deia que l'origen era, realment. això és una mica extraterrestre, Lore aquesta i paraula, Àlex. com jo. Doncs la meva paraula favorita... Molt bé, Josete. Sí, Vinga, la teva paraula. Jo ja la sé entre ja la sap. moltes, eh? Ja la sap i la Entre sap moltes. molta gent. Quelcom. Quelcom és una paraula que no sé per què, fonèticament, em sona diferent, em sona especial, em sona... No sé, m'agrada molt. Després hi ha frases que ja després en parlarem d'això. Però és que hi ha tantes paraules que m'agraden en català, però la favorita per triar-ne una és aquesta. Molt bé, doncs ve de qualis i cum. És una composició de dues paraules. Qualis, que és, com dic, quina mena de, i cum, amb. O sigui que juntes feien qualicum. En llatí, clar. Cap de dos per la que suposat. no us agrada. A mi, pel seu significat, més que per la paraula neguit. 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 De fet, ara mateix Doncs, estàs una miqueta neguitós, tu, també, en aquest Això motet. mateix, això mateix, ara estic una mica neguit. Sí, taxi, en català, però taxi també és en català, en català, Sexe. xiular, xiulet, xocolata, xiu-xiu-xa... Oh, no em surt aquesta paraula, sap? Xiu-xiu-aixà. Xiu-xiu-aixà. A mi se m'ha Xiu-xiu-aixà. xiu-xiu-aixà. aquesta paraula. Xiu-xàs o xiu-xà. Xiu-xiu-aixà. Xiu-xiu-aixà. Doncs Xiu-xiu-aixà. és una paraula que agrada molt i que surt de la onomatopeia, de parlar fluixet. Mm. Ah, ja sé, per això no ens És- trobem. Àlex i Lorena, per això aquesta paraula se m'ennuega, perquè jo no sé parlar peixet. Fluixet. Sí. Fluixet. Serà per això. No, la veritat és que jo tinc he fet una llista de 20 paraules i estic veient que de les 20 paraules, pues, una gran majoria porten la X, i quan no porten una X, en molts casos també porten una doble S. Sí. Una altra paraula que m'agrada molt és, bé, va acompanyar d'una frase, però és suar la cansalada, cansalada. Que la cansalada sabem que és un dinar, no? És un embotit. Doncs no és molt, Sí. no és molt romàntica, aquesta No, paraula. coi. Home, Aquí no estem parlant de romanticisme, coi. home, però si Doncs t'agrada ja. però si t'agrada menjar, sí. Si t'agrada menjar... A menjar, Lore, És Home, veritat. si t'agrada menjar Suar. Això és veritat. porc, per exemple, porc, va com un gambes, porc. Sí. porc, Mira, gambes... Porc és una paraula lletja. Porc és una Sí. paraula lletja, en Depèn, català. Porc. si t'agrada No és dinar. tu. Porc rostit. Porc rostit. Bueno, he preguntat a gent del meu voltant quina era la Mhm. seva paraula favorita i primer m'ha sorprès una coseta, Mhm. que la gent no s'hagi plantejat mai quina era la seva paraula favorita. Dic, però què és això? A veure, com a la vida t'has de plantejar, has d'escollir quina és la teva paraula favorita. Doncs gent que m'ha dit, ostres, doncs deixa'm perquè no ho he pensat mai. No sé, a mi em sorprèn, no sé vosaltres, si ho veieu normal, no sé. Sí, ho veig normal, Sí, perquè ho jo veieu tampoc... normal que la gent no es plantegi això? O sigui, la gent, què passa? Que no pensa a les nits? Que es dorm i ja està? És que no ho entenc. Jo dormo. No te facis bronca, Lore, no facis una trucada. Home, clar que sí. Clar que sí, els hi fotia bronca. Dic, però tu és normal això, que no ho sàpigues. Anem a veure, que mai t'haguessis plantejat. No sé, és que flipo. Bueno,
al final ha sortit. Us dono la llista de les persones que m'han pogut respondre, encara que Molt bé. ha sigut una miqueta més tard. Ha sortit el quelcom, Ai, que guai. papallona, xiu-xiuaxar, bassal, pessigolles, festuc i petó. I també ha sortit cel i estimar. Molta gent, quan han estat així pensant que no se la sabien, el que han fet molt és a fer com la traducció de dir, ostres, aquesta paraula, sobretot amb cel i estimar, aquesta paraula és molt dolça, però en canvi en castellà no transmet aquesta dolçor com la transmet en català. I continuant una miqueta, bueno, per curiositat, perquè jo no sabia que, per exemple, la paraula papallona doncs no se sap, o sigui, no se sap tampoc l'origen, i m'ha cridat molt l'atenció. Eh, En sabem el significat, però no sabem quin és l'origen. No, el que anava a dir jo de papallona és que papallona és una de les paraules més boniques que hi ha, per almenys en els idiomes que jo conec, perquè és una paraula que papallona està molt maca. Mariposa també és una paraula bastant maca, o prou maca. El butterfly és una paraula que també sona bastant xula. No sé, l'he escoltat en diversos idiomes i és una paraula que a mi m'agrada molt en general en tots els idiomes que conec. I si us dic en català panerola, Com? Sí, clar, és panerola. preciosa. Panerola o Panerola, Panerola. sí. Què és? Panerola. Sí. No saps què és una panerola? No, ara no caic. Jo sé que Lorena ho sap. Jo sé, estic com... O sigui, Però és que ho sé. jo Sé no. que ja ho sap. M'ho podeu dir? Gràcies, sisplau. Lorena, digue-li. Sí, és una cucaratxa. La cucaratxa. La panerola, La la panerola ja no pot La caminar. panerola és la cucaratxa. Sona millor en La català, tu. panerola. Ei, fins i tot Home, panerola. No. fa menys fàstic que cucaratxa. He vist una panerola, no passa res. En canvi, he vist una cucaratxa. Deixa-la passar. Hòstia, Ai, escolta'm, mira, sabeu quina expressió m'agrada molt? Quina? La de, entri, que l'ensenyo el pisset. M'agrada molt. I si és un Entri, pisastre. que l'ensenyo el pisset. Ai, passeu, jo l'havia escoltat com passeu, que veureu el P7. Potser és així. Sí, potser és així. Passeu, crec que sí. Sí, en Joan, no, és molt maca aquesta. I a mi saps quina paraula m'agrada molt? Que fa poc que la vaig escoltar i va dir, hòstia, m'agrada molt. I el significat no és tan maco, esmicolar. M'agrada moltíssim. Home, Sí? Tu saps el que és, Àlex, esmicolar? Esmicolar, doncs l'he escoltada, però Saps ara què vol mateix... dir esmicolar? Doncs ara mateix, potser quan m'ho diguis... Esmicolar és trencar en trossets. en trosset. Ah. Trencar en trossets. Vale, doncs igual... Però sona bonic, esmicolar, Sí. esmiculo. Sí. A veure si m'acompanyarà És l'esmiculo preciosa. d'aquest informe. I sabeu una cosa que em va passar a mi quan vaig anar a Múrcia? Que jo estava al col·le i demanava la maquineta. Demanava la maquineta i se'm quedaven mirant i deien, maquineta, què maquineta? Què m'està parlant aquest noi? Sí, clar. Oye, ¿me pasas la maquineta? Le deia, pásame la maquineta. Sacapuntes, clar, era el sacapuntes. Clar. Allà. Clar. Però no m'entenien. És veritat, és veritat. Ei, molt bonica també, maquineta. Maquineta. Uau. Maquineta. Bueno, Lore. tampoc fa falta romantitzar tant, Josete, tampoc Ens hem no és passat una miqueta. tan maco, Ens hem passat una Lore. miqueta. Maquineta, no sé on veus lo maco, perdona, Perquè és nostra, és paraula nostra, típica, clàssica. Ostres, com tira la terra. Quina millor manera de fer país que això. Una frase, una dita que m'agrada molt. Ei, Anar fent i cuidant peus. En el meu cas, no molts, però bé. Però m'agrada. anem a dir frases, va, que us dic unes quantes, a veure si Digue'm. algun cop he utilitzat alguna d'aquestes Sentències. frases fetes. Vinga, va. Bueno, anar com una moto, això sí, aquesta s'utilitza. Això tots. Sí, anar com una moto. Estar com un llum. Aquesta m'agrada molt, Sí. Aquesta és molt nostra, també. Estar com un llum,
Estàs com Sí o un no? Àlex, sí, per exemple, sí. Sí. Tenim a la baba, això també, eh? També. Quina mala baba té aquest. Ah, que te pallo, Sí o eh? no? Sí, sí, sí. Sí. Ah, i aquesta també, jo l'utilitzo molt, aquesta, i s'està perdent molt. Fer 5 cèntims. Sí, Fes-me 5 cèntims sí, per sí, explicar, sí, per sí, explicar sí. quelcom, sí o no? Sí, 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 molt, molt, molt. Aquesta També m'agrada servir molt moltíssim, a abans. mi. Sí. Sí, anar de bòlit, també, Anabòlic també fa anar servir. de bòlit. Fer mans i mànigues, això ho has dit tu, no, José? Molt, molt, molt. Eh? Un man... I bueno, ja està com una cabra, i jo l'afegiria com una puta cabra. Sí, sí, bé, això va tant pel català com pel castellà, sí, sí. Això no és molt autèntic. Sí, sí, Ostres, no, no, no. de bo. I bueno, fer salat, jo aquesta no la sabia, fer salat. Sabeu el que Sí, jo significa? l'he sentit Quan... ara. M'imagino que ser una persona oberta, simpàtica, no? Vull No, pensar cap a per és aquí, fer no? tard. No, fer tard. Fer Quan vas salat és tard, fer quan tard? arribes tard a algun lloc. Mm, sí. M'has deixat bocabadat. I perdre... Ah, Bocabadat! vale, no, és i perdre l'oportunitat. És com he fet salat. O sigui, ja no D'acord. tinc opció. Eh, Sí. Lore, bocabadat, una altra paraula mítica, eh? M'he quedat bocabadat. I... Així com amb la boca. Sí, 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 sí. I mutis a la gàbia, què? Mutis i a la gàbia. També Mut i a la gàbia. Boníssima aquesta. Boníssima. I, bueno, vull fer també una altra referència, una altra paraula, que seria boira, La boira. la boira, que fa gràcia perquè en Panocho, en murciano, es diu Boria. Boria. Què Boria hace? Ah. I té que veure, vull dir, no és casualitat que es digui Boria. Tenen el mateix origen. La, Hi ha paraules del Panocho, de l'idioma clàssic de Múrcia, que tenen un origen paral·lel. És a dir, que les llengües van tindre un denominador comú i llavors es van quedar algunes paraules del català en el Panocho, vamos. I la, una d'elles és... Somiatruites, no? Crec. Som- Somiatruites que va comentar la Samantha, crec. Que Truites? també. No, aquesta és una paraula que No? li agrada a ella, no. És una paraula que li agrada a ella. Ah, que l'agrada a ella, vale. Sí, sí, Vale. sí. És que somiatruites és molt també d'aquí, comida truita. Sí, Ets un Oh! sí. somiatruites. A mi em fa molta gràcia. Sí, se la vaig ensenyar jo i li agrada. Bueno, em sembla que Ah, vaig ser vale. jo que se la va ensenyar, sí. Ets un somiatruita, sí, Em sí. sembla. O fer Sí, volar crec que sí, coloms. però... Fer volar coloms. Fer Àlex. volar coloms. Aquesta no l'he utilitzat gaire, la veritat és que no. Però se'n No. fa servir molt, eh? O almenys se'n feia servir molt. I això de la boira, escampar la boira, eh? Això ja era a la terra ferma en Escampar la boira. Escampar la boira. Sí, escampar la boira. Una Sí, que em sí. deia, una que em deia molt el meu pare era a poc i bona lletra. També. Ai. Sí, sí, sí. Sí. Mm. I l'òrgan Sí, sexual masculí com seria així vulgarment en català, que també es fa servir? Ai, sí, espera. Ai, ara m'he quedat en blanc, Vinga, José, no m'esperava aquesta la- pregunta. És que has començat a l'òrgan sexual i ja m'he posat por, nerviosa. ja ho sé, però... La por... Oh, no, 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 La no, no. cigala, la cigala, La cigala. També, però la no. cigala. També, però no estic pensant en aquesta. Nepe? Ai, És sí, tens raó. té nom d'una ciutat també catalana, que és capital de comarca. En sèrio? La Berga. La verga. La Berga, la Berga. Sí, Sí, no ho sabies? Berga. I l'acte Sí, sexual... sí, sí, de sí, manera... sí. Ai, escolta'm. Què? El què? L'acte sexual, així una mica vulgar, en català, no és follar. No. No, vulgar. Cardar. Cabrar. Estic que tenim Cardar. les nostres pròpies Sí, expressions sí. en català, per al sexe també. Cardar. Clar, és que jo em sabia, per exemple, jo com escoltava, vaig tenir l'època en els anys 90 del rock català, que Mm. entre ells hi havia sopa de cabra, els pets, sang traït, no? Doncs clar, utilitzàvem moltes paraules o expressions molt més catalanes, doncs clar,
Per això jo he perdut molt, però és que jo tenia moltes expressions i molt ús de paraules molt més catalanes, no? I sí que és veritat que és una llàstima perquè és que s'està perdent moltíssim. I jo crec que realment dona molta riquesa. El català té paraules molt riques, no? I expressions molt maques. Ja, Eh, independentment, no, de que és la nostra llengua i que a mi em faria molta llàstima, no? I, Perdre-la. Però crec que sí que realment és una llengua que és molt rica. molt molt maca, bonica. molt maca. Jo els vull fer no sé si una pregunta o un al·legat al per què crec o creieu que s'està perdent d'alguna manera el català. La culpa també és dels catalanoparlants. I no m'incloc en aquest grup perquè jo en origen no sóc catalanoparlant. Jo sóc un català que sóc en origen castellanoparlant perquè a casa meva sempre s'ha parlat en castellà, però jo m'he adoptat al català perquè m'ha agradat i m'ha apassionat. Però en bona part culpa dels catalanoparlants perquè la que veieu una persona que parla, que la sentiu parlar en castellà, d'immediat canvieu al català per una malentesa d'educació. I ara amb la llau migratòria dels anys 2000, la gent que ha vingut no d'altres punts de l'estat espanyol, sinó d'altres latituds del món, a la que veieu una persona amb aspecte àrab, amb aspecte llatí, d'immediat li parleu en castellà, però si ho volem integrar aquí a casa nostra, per què no li parlem en català? Si ens diu o li notem que no, doncs ja li canviem al castellà, perquè evidentment el castellà és una altra llengua molt bonica també i és oficial a Catalunya, però la primera llengua que hem de defensar i que hem de promoure és la llengua catalana. No veieu que per aquí van els trets del per què s'està perdent d'alguna manera? Àlex o Lorena, tant se me'n fa qui respongui. El que passa que l'Àlex està fora Bueno, del jo crec que territori. I allà clar, ho l'Àlex tenim més està, però difícil. bueno, també ho pot viure d'una altra Sí, manera, sí, no? sí, i allà ho Però tenim més jo difícil crec que són encara. molts motius, són molts motius, entre d'ells aquest, el que comentes tu. Sí, Evidentment no, sí, i no tant. és únic. Jo crec que tenim una pressió molt bèstia, sobretot el concepte d'educació. O sigui, sempre o jo almenys, perdona, integrat el que si ho canvies és perquè ets educat, no? I si no ho fas, ets un maleducat, no? Llavors això és algo que jo he crescut amb aquesta creença, quan realment és un error, o sigui, estic amb tu. És més, fins i tot molts cops a mi em passava molt, i bueno, i em continua passant, no? Depenent de com jo hagi conegut aquesta persona, parlo en castellà o parlo en català, no? Això t'anava a I dir, això sí, t'anava sí, a dir, perquè, per i, exemple, amb en Mac Trompa, que jo sé que és català, català de socarreu, el verge en bric, jo el vaig conèixer en castellà, ja no hi ha manera que parlem en català, sempre parlem en castellà. Jo l'he sentit davant meu parlar amb la seva companya amb un català perfecte. I sí, per molt que vulguem, és impossible. Ja no, com molt hagis difícil. conegut algú, és en tu, jo que t'he conegut en català, doncs jo sempre, o gairebé sempre parlaré en català, perquè t'he conegut en català. Mm. I L'Àlex si és hi ha un diferent. grup, sí. I si hi ha un grup amb diferents persones, és supercomplicat, perquè si ho fas en general, segurament tendeixes més al castellà. Sí, Després, I a mi em passa molt. Jo estic explicant pues, algú que m'ha passat, no? I començo a parlar amb la persona que he conegut en castellà, i després em giro per mirar, per interactuar també amb l'altra persona, i canvio al català, de la mateixa cosa. O sigui, no sé, explico la se'n història mareja la llengua. amb les dues llengües, depenent a qui miri, no? I Sí, dius, ostres, tu és surrealista, no? Però en realitat ho fem d'una manera molt innata, sí, molt és molt mecànica. innat, No tenim cap problema per això. molt mecànica. Àlex, Perquè és que per mi és difícil tot això, perquè m'han passat coses curioses aquí a València, ¿vale? Hi ha companys meus que són valencianoparlants i que, bueno, sapiguent que jo parlo el català que parlo, pues volen parlar amb mi bueno, pues ells en valencià i jo català, bueno, bé, i ens entenem i perfectament. Però a mi m'ha arribat a passar que anar a parlar amb algú i que se'm dirigeixi a mi en valencià, jo li responc en castellà
em torna a parlar en valencià, jo li responc en castellà, i a la tercera o a la quarta que em parla en valencià, doncs jo, amb un català molt suau, no amb un accent com puc tractar de parlar ara mateix, que no sé si serà millor o pitjor, però amb un accent molt més neutre, més tratant d'apropar el meu català a un valencià, vale? No tan tancat, pues respondre a lo que em pregunten y dirme en castellà. Bueno, mejor hablamos en castellano que nos entenderemos mejor. I a partir d'aquí la conversa comença a ser en castellà. Es parla... Bueno, que hi ha problemes en aquest sentit, vamos. Aquests que responen això és l'equivalent a un gilipolles con orelles abans. Són tan... Una cosa, perquè parlant del sexe, sense que haguem d'explicar que si fem el sexe en català o en castellà. Quines paraules dèiem, no? No, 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 no anava a dir, no anava a això, no, no. Perquè practicar el sexe en català a mi se'm fa difícil, se'm fa com massa fi. No? No us sembla? Que poses la senyera a sobre. Sí, me la penso la senyera allà. Practicar el sexe en català. És que és molt estrany, Josete. Jo no sé com practiques tu el sexe, la veritat, però No, però... no ho entenc. No que sí, que no. Et vaig a ficar el meu en el teu. Sí. Et donaré et donaré amb la crossa... Et donaré un cop de fuet? Et donaré un cop de fuet? Poetada. Casa Terradellas. Et lleparé la sobrassada amb... Amb moure gust. Et menjaré amb pa amb tomàquet. Clar, coses així, ha de ser. Sí o no? Sí. Doncs jo crec que... Et vaig a mirar, et vaig a posar mirant cap a Salou. Sí, perquè cap a Salou. no aniria. Cap a Cadaqués. Cap a Cadaqués. Figueres. Posa't de closses que no Ostres, ficaré. tu. No, però bueno, parlant de l'idioma, del català, de la bellesa, de tot això, Sí, sí. jo, bueno, com aquí ho deixo i ja està. Però tenim a Sato Yasei de la olla de la cocina de l'infierno, que està aprenent català, ell és madrileny i viu allà i està aprenent català i estaria bastant xulo, jo crec, prou xulo que ell es passés un dia per aquí i xerrés una miqueta amb nosaltres, perquè I tant. vull dir, d'algú que viu a Madrid sense cap contacte amb ningú en català, sembla que no està veient ni la televisió catalana ni res. Vull dir que per el seu propi medi està aprenent català i estaria guai que es passés per aquí per arreglar el món, no? Aquí no tenim cap I tant, i tant. rebem a tothom. A tothom ho rebem. Sí, a mi em faria molta... Sí, a mi em faria molta il·lusió, particularment, que vingués al Sato. I també volia comentar, que també em va sorprendre molt, que fa poquet vam escoltar a Bele en el programa de Josete, del Ricón de Josete, i també em vaig flipar que no l'he dit res, que també ens escolta. Bele, un petó Bele, una molt salutació, fort. noi. Quina Hola, il·lusió. Sí. Sí. O sigui, una persona que no sap res, absolutament res en català i es queda escoltant i agafant el que pot i bueno, em sembla meravellós, meravellós. Té molt de mèrit, eh? Ho va dir. Em costa, però si paro atenció, és el que tu has dit, si pares orella, pots arribar a agafar-ne alguna cosa se pot escapar, però si pares orella, alguna cosa agafes. Sí, i tant. I tant. Així que us animem a parlar en català, a escoltar en català, a fer sexe en català, tot en català. I de veritat, no podem deixar morir aquesta llengua tan maca. No podem deixar-la, L'hem de treballar, entre tots. L'hem de treballar, no canviem tant el castellà. Àlex, has de parlar en català, en valencià, el que tu vulguis, tu. I si el que no li agrada, com he dit quan he començat, que es posi fulles, tu. O l'envies, mira, una manera a pastar fang, sí.
No, no, mira, mira, sí, jo també. anava a dir, Josete, que ara que te'n vas als Estats Units, que hi parlis en català amb la gent amb els estats Home, això ja estatunidencs. és més complex, però ho puc intentar, Ho puc intentar, Tu tens que allà fer allà un grup Sí, compacte que d'aquí, dintre d'un segle, tothom als Estats Units parli parli en en català. català, oi? Sí, I que sí, la sí, sí. llengua oficial dels Estats Units sigui Sí. el català, no l'anglès ni l'espanyol, El oi? No, no, català. no. El No, català. que Donald Trump Jr. parli en català, que Ostres, tots aquests parlin en català. d'aquí 100 anys Ai, el món sencer parlarà en català gràcies a A català. tu, Recalcula. Mm? a tu. Sí, sí, sí. I tant. Gràcies arreglant el món. Ai, Doncs, tots direm quelcom, 2 quarts de 3 i això és bufar i fer ampolles. això mateix. I aixequem la Champions League el proper any. Exacte. Vinga. Adéu-siau, bones vacances. Macos. Bones vacances. Un petonàs Petons, a tots un dos petó. i a tothom. Gràcies. Aquí som, aquí estem, parlant de tot sense saber res, amb un cafè i moltes ganes. Potser avui el món canvia.